Dins el marc de la Setmana de Lactància, Sant Andreu de la Barca ha organitzat un acte enfocat a dones embarassades, principalment, però obert a tothom, un taller d'aromateràpia. Com l'aromateràpia, els olis essencials, poden ajudar-les tant a nivell físic, no? Aquelles molèsties que podem tenir durant el postpart o potser en els nostres bebès, i a nivell emocional, que a nivell emocional el tema de la lactància remou moltes coses i just a ben parit doncs poden sortir emocions difícils de gestionar i en aquest cas l'aromateràpia pot ser una gran eina. L'aromateràpia, avantatges més enllà del seu simple aroma. A la dona embarassada la pot ajudar a canviar l'estat anímic, no? De vegades durant el postpart entrem com en un desnivell emocional, no? Un desequilibri, per dir-ho d'alguna manera. De vegades entrem en molta tristor, també entra en joc el tema de la depressió postpart. Doncs els olis essencials ens poden ajudar en això, en els temes físics de la lactància, com ara una mastitis, tot això pot ser una gran eina. L'aromateràpia, una combinació beneficiosa dins el període de lactància materna. Que hay muchísima conexión, tanto para los bebés como para los niños que aún no han nacido, porque a través de la aromaterapia pues se fomenta la lactancia, se fomenta el descanso del bebé. Bueno, hay muchas acciones que van de la mano para favorecer esos dolores de pancha, todas esas cositas que los bebés padecen y los que están en la pancheta de la mamá también, y favorecer la conexión entre la mamá y el bebé, que también es importante. Un taller que s'ha realitzat al Casal de la Gent Gran i que ha tingut una resposta de participació menor de l'esperada.